pregono que todos los encuentros desde hoy hasta el fin de la fiesta sean un ambiente cordial, disciplinado y mucha diversión, y hagamos un buen uso de nuestro folclore, costumbres, tradiciones, dando ejemplo a nuestros hijos, a nietos y hermanos, amigos y compañeros. Y se queda feliz de fiesta, viva Lloret, visca Sant Romà. Les paraules de Rafael Patxa, pregoner d'enguany de la Festa Major d'hivern, van obrir oficialment la celebració de Sant Romà a Lloret de Mar. El programa d'actes està pensat per agradar a tots els públics i a totes les edats. Pels més joves, per exemple, enguany cal destacar les barraques Sarromana. El cap de setmana passat hi van actuar grups com les Oques Grasses, els Catarres, Mojinos Escocíos o els lloretencs Teoria del Cuà. Pel que ve, més concerts tant divendres com dissabte amb Hall of Warrior, Carlos Selecta o Vaperí Tour. D'altra banda, el Casal de l'Obrera va oferir, com és habitual, una obra de teatre. Enguany es titula Sort dels anuncis, i és que la suma de les activitats d'entitats i associacions és imprescindible a l'hora de conformar el programa d'actes de la Festa Major. Totes les activitats que fan totes les associacions, que per nosaltres és superimportant perquè ens permet fer una setmana molt intensa de diferents activitats que ja es feien anteriors anys, però hem de reforçar, hem de donar aquella força des de l'Ajuntament que permeti sentir-nos orgullosos als lloretencs de ser-ho. L'eix tradicional del dia de Sant Romà, el dia 18 de novembre, se centrarà a la parròquia. A les 12 del migdia, missa solemne i a la 1 sardanes amb la Cobla Ciutat de Girona. També cal dir que el mateix dia tots els espais del Museu Obert de Lloret oferiran jornada de portes obertes. I més actes destacables pel que queda de Festa Major. 2 cercaviles geganteres amb diferents figures convidades, el 39è homenatge a la gent gran, un festival infantil, la representació de T'estimo però no tant i la dansa circ de la companyia de Fernando Hurtado, entre molts d'altres. Tot el programa de la Festa Major de Sant Romà es pot consultar al web de l'Ajuntament.